Hola, David, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Un parell de preguntes. La primera, m'agradaria saber, aprofitant que no hi ha partit de cap de setmana i que suposo que estareu treballant i corregint les errades dels darrers partits, quines són aquestes errades i què ha de millorar l'equip perquè no torni a succeir? Bueno, la veritat que sincerament no hem treballat molt aquest aspecte, estem treballant més, hem tornat a treballar una mica el tema físic, un tema d'intensitat, no? perquè sí que és veritat que en aquests últims partits doncs havia baixat una mica aquesta intensitat que els primers partits ens havia caracteritzat. Aleshores, doncs aquests dies hem estat treballant això de força i intensitat. I la segona pregunta, si et trobes més còmode quan jugueu amb dos futbolistes al mig del camp o com ha fet el míster en els últims partits fora de casa amb 3 jugadors, com et trobes més còmode? No, a mi m'és indiferent, la veritat que em trobo igual de còmode. Això és un tema de l'entrenador que decideix segons el partit què és el que creu que ens anirà millor i a partir d'aquí jo em trobo còmode de les dues formes. Hola, buenas. Felicitats de nou. Gràcies. Et vull preguntar per si tu has pensat o has arribat a la conclusió de que què ha passat en aquests últims 3 partits. Bueno, sincerament jo crec que és el que he comentat una mica abans. El tema de la intensitat, d'aquella pressió intensa que als primers partits es podia veure, està clar que sobretot, per exemple, l'altre dia, la primera part de l'Elx va ser una mica el que ens va faltar. I després també potser a l'hora de l'aspecte ofensiu, intentar de no limitar-nos sol a intentar el joc directe, sinó a vegades també una mica de combinar i de proposar més coses a nivell ofensiu. Sí, hola David. Hola. Seguint amb el tema que parlaves de la intensitat, és una de les senyes d'aquest Espanyol, evidentment, i el que havia donat molts bons fruits en els primers partits. També és possible que hi hagi massa distància entre línies i que hagi costat més, sobretot tant a tu com al Víctor, aquesta intensitat tan característica? Sí, també és possible. Està clar que quan l'equip és més junt és més fàcil de que tots arribem a l'hora a la pressió i de que puguem robar més fàcilment, no? Això també és veritat que a la primera part de l'Elx també va passar que estàvem molt separats i era molt fàcil que ens fiquéssim passes entre línies i aleshores havíem de córrer molt i no arribàvem a temps a la pressió. Sí que és un aspecte que també seria important. Hola, la mala dinàmica va començar amb el partit del Villarreal, on van haver-hi 8 canvis. Tu inclús en aquell partit no vas anar convocat. Creus que l'arrel d'aquesta baixada d'intensitat està en aquell partit? Això us va marcar molt, el fet que es canviés tot l'equip quan estàveu en ratxa? No, jo crec que no. Jo crec que primer de tot és una decisió de l'entrenador que ell creu que és el millor que ens podrà anar a tots. I després a nivell físic també està clar que era una setmana amb 3 partits i que a vegades als 3 partits no arribes al 100%. Llavors, si pot sortir un altre que en aquell moment està millor i que saps que ho farà igual de bé, doncs endavant. Jo crec que no va tenir res a veure. Hola David, encara queden dies, però com s'afronta un partit, un coco com l'Atlètic de Madrid, quan vens tocat després de 3 derrotes? Emocionalment, com ho enfoqueu? Home, està clar que ara mateix l'Atlètic de Madrid s'ha col·locat dins del grup dels 3 més forts de la Lliga Espanyola i que és un equip que ara mateix és molt difícil de batre, no? Però potser això ho podem prendre d'una forma com un repte, no? D'intentar de superar i de trencar-los aquesta ratxa d'imbatibilitat que tenen fora de casa. Jo penso que això ens pot anar bé perquè ens donarà més força i més ànims d'intentar sortir a guanyar-los. No és molt fàcil, només parlaves de que esteu treballant molt el tema físic. Algunes pautes diferents en aquests dies d'entreno? Es treballa més amb el segon o com has de treballar aquest tema més físic? No, continuem treballant el mateix que vam començar a principi de temporada, el mateix mètode i tot. Com si fos una mini pretemporada dintre d'aquest pare? Bueno, tampoc una mini pretemporada, no? Però sí que aprofitant aquestes 2 setmanes de peron sí que s'està donant més importància a l'aspecte físic. Jo et pregunto pel teu parer sobre que s'hagi anul·lat definitivament el viatge a Líbia previst pel divendres. Què en penses tu, què en pensa el vestidor?
Bueno, això és un tema més del club, no? Des d'allà ens comuniquen que és millor no anar, que ens recomanen que no anem. A partir d'aquí el club ens ho comunica a nosaltres i nosaltres simplement acceptem i fem el que el club ens digui. Ja està, no crec que s'hagi de donar més voltes.